3 utilitzen el rap, la cultura hip-hop i les lletres de les seves cançons per denunciar les injustícies de l'estat espanyol i d'arreu del món. I alhora, els tres, per aquest motiu, han estat perseguits ideològicament i represaliats per aquest mateix estat. Pero más allá de todos esos detalles de nuestro caso, de los juicios, de las declaraciones, la condena y que ha supuesto a nosotros, yo quería hacer énfasis en otro tipo de aspectos. Este ataque hay que entenderlo no como a nuestras personas, no como a Pablo, a Valtori, a mí y al resto de compañeros. Hay que entender este ataque, esta represión, como un ataque a todos y todas las que estáis sentadas aquí ahora mismo. Porque es un derecho que nos están arrancando. Las implicaciones que tiene van desde que venga mi amiga de toda la vida diciéndome, una amiga de toda la vida que ha empezado a escribir rap, diciéndome que qué debe de decir y qué no debe de decir para no acabar en los tribunales. Hasta aquí llega la represión, y es que al final lo que buscan es el silencio de un pueblo. Sí, nosotros somos los cabezas de turco, lo que queráis, pero al final es algo que nos afecta a todo el mundo. Y sí, nosotros podemos acabar en la cárcel, pero al final los que tendréis miedo de hacer una canción, de hacer un tweet o de hacer cualquier cosa, vais a ser todo el resto que estáis aquí hoy. Y de aquí deduzco yo una cosa, ¿no? Una sociedad que tiene miedo, miedo a hacer cosas, miedo a hacer una canción, miedo a ir a una huelga, a una manifestación, es una sociedad que no puede ser libre, una sociedad que está estancada. Y la pregunta que se me reformula al instante al pensar en una sociedad libre no es, hostia, ¿por qué esta falta de libertades que hemos hecho nosotros? ¿Estamos haciendo mal las cosas nosotros? ¿Nos hemos de sentir culpables? ¿O es el propio Estado que nos está negando todo eso para mantener sus privilegios? Paga por mí por escribir, esto es así, como Don Franco. Si nos detienen por solidarios es que hemos dado en el banco. Nada me invento, esto lo siento, la moraza me arranco. Por decir alto y claro que tarde o temprano van a ir de sus bancos. Esto tengo dudas en mi cabeza, así que contesten el jueza. Porque persigue a raperos y no a quien empuja a la pobreza. Doncs ja ha sortit el recurs del Tribunal Suprem i finalment de la presó, i segurament en 15 dies o així pues ja hauré d'anar cap endedins, que m'entendran els espanyols i això està bé, o no? No té sentit dir, ah, pues tu te pareix llibertat d'expressió que un nazi digui que se poden matar homosexuals. Perdona, és que no és el mateix, perquè els homosexuals estan patint un problema social ara mateix. Hi ha la lletofòbia, hi ha racisme, hi ha masclisme, hi ha classisme, saps? Sí que suposen un perill que farem aquest tipus d'apologia i nosaltres no defensarem mai aquesta llibertat d'expressió d'aquests opressors se puguin riure d'aquests oprimits. La llibertat d'expressió és que els oprimits poden opinar sobre els opressors. Després, també tenim dret a tenir ràbia, no? Per exemple, ma mare tenia càncer, va passar un càncer i de mentre Esperanza Aguirre rateava en sanitat i en altres els únics sou que mos entraven eren 500 euros i de mentre Aguirre posava a dit a tots aquests corruptes que estan imputats i nosaltres hem de poder tenir dret a tenir ràbia, és que mos fan la vida impossible i nosaltres no podem tenir dret ni a expressar-nos ni a tenir-li ràbia. És la nostra llibertat d'expressió poder-li dir el que pensam en tot el que mos fan. L'altre dia ja vaig contar que a Mallorca hi ha un cas que un home va matar la seva dona i un tio que opina en el diari, un cap de fava i un beneit, va dir que això no era violència masclista, que havia estat un atac de gelosia i un reproche amoroso. La Nina Parrón va sortir al mitjà de comunicació i que va dir que aquest tio era un masclista de merda i un misogin. Sabeu venir que hi ha 40.000 euros de multa? Ho sabeu o no? No vos he de contestar, no? El PP haciéndome más promo de la que puedo permitirme en el reino de los crímenes impunes. Mi cárcel ya vivir este eterno lunes y sin llegar a final de mes malabares difíciles, mi business es no claudicar ni arrepentirme. Salgo del juicio sonriendo como si fuera un chiste. Es como escupirles, pegarles el vacile. M'agradaria comentar que
cas de Daltònic suposa un clar abans i un després, en el sentit de que serà el primer artista en entrar a la presó, a no ser que preguntem els temps de Miguel Hernández i d'altres antifeixistes que van ser empresonats pel franquisme. Igual que marca un abans i un després el seu empresonament, també ha de marcar un abans i un després la resposta que nosaltres donem. Fa poc l'Alfredo Ramírez, fa uns mesos, va ser la primera persona empresonada per escriure a Twitter. Desgraciadament, el seu cas quasi no es coneix. No va haver-hi una resposta contundent, de fet, gairebé no va haver-hi cap resposta. I a l'Estat li està sortint molt, molt barat empresonar per delictes d'opinió i en general per lluitar. Per això crec que hem d'organitzar la solidaritat per poder donar una resposta a l'alçada i que l'Estat almenys s'ho pensi dues vegades a l'hora d'empresonar-nos i es tradueixi en una consciència que porti a l'organització per la lluita no només antirepressiva, no només solidària, sinó en una lluita contra el règim per acabar amb l'arrel del problema. Si hi ha més de 2 milions de persones que estem a favor de la República és perquè som més de 2 milions de persones conscients que aquest règim doncs hem de trencar-lo, que hem de trencar amb el feixisme. El jutge que va empresonar els titellaires va ser policia del franquisme. El jutge que m'ha empresonat a mi va ser militant de la Falange. El jutge que ha empresonat al Daltònic va comparar el matrimoni homosexual amb el dels animals, va dir que s'haurien d'il·legalitzar els partits independentistes, que realment a la pràctica són il·legals perquè si porten a terme el seu programa són empresonats, és a dir, que són aquests feixistes els que ens estan portant a la presó. Crec que per enfrontar-nos a la repressió és fonamental que siguem conscients de l'enemic al qual ens enfrontem, que a Catalunya, per no haver sigut conscients de l'enemic al que s'enfrontaven els partits independentistes, quan deien que si fèiem les coses de forma totalment pacífica no patiríem aquesta repressió tan brutal, o que no serien capaços de fer el que vam fer l'1 d'octubre, etc., etc., ens deien això perquè no eren conscients de quin enemic s'enfrontaven. També ha parlat l'Elgio de la necessitat de reivindicar l'amnistia total. Crec que és fonamental que no oblidem a totes aquelles preses que van lluitar molt dur per a que avui, entre d'altres coses, no ens empresonin per fer cançons. Hem de sentir que les seves reixes són les nostres i que estan empresonades per aquells que també ens neguen drets i llibertats. Que no fem distincions, que la solidaritat no pot ser selectiva, que qualsevol mitjà de lluita és totalment legítim davant un estat que no dubta en utilitzar la violència. Perquè també és violència que a nosaltres vingui la Guàrdia Civil i ens emmanilli per fer cançons o ens portin a la força com ens portaran a la presó. Moltes persones s'escandalitzen per les nostres cançons. Diuen que són molt dures. No, el que són dures són les injustícies que nosaltres denunciem amb les nostres cançons. És que algú es pensa que si visquéssim en una societat justa nosaltres faríem aquestes cançons? Que si les famílies no fossin desnonades, que si ens neguessin drets bàsics com el dret a un treball digne, si no ens els neguessin, si els nostres impostos no ajudessin a l'Estat a participar en guerres imperialistes que suposen un genocidi d'innocents, si tot això no passés, és evident que nosaltres no faríem aquestes cançons. Des del Camarada Arenas a l'Alfon, des del Daltònic a Junqueras, tots i totes mereixen la llibertat i llibertat pels seus polítics. Hace falta hablar claro para despertar a los barrios, porque no hay soluciones milagrosas, no hay revoluciones cómodas. Toda revolución requiere esfuerzo, lucha organizada, mucho compromiso. Claro que no me calmo escribiendo, mientras lo hago bombardean pueblos. Mañana la miseria seguirá asesinando, culpables riendo sobrados en un coche caro. Claro que no me calmo si hago sobras calma. Y falta rabia golpeando organizada, dedicada a todas aquellas y aquellos que organizáis la rabia, que estáis organizadas para acabar con este sistema terrorista. ¡Muerte al capitalismo! Claro que no me calmo, si hago solas calma y falta rabia golpeando organizada. Muchas gracias.